I per això me preocupa enormement, me preocupa que n'hi hagi forces partits teòricament que són progressistes, que estan sent incapaços de proposar un model de país diferent al de Junts per Catalunya i al que proposa el senyor Puigdemont. Per un costat tenim el senyor Illa, el senyor Illa que aquí està reivindicant no està reivindicant la figura de Maragall, està reivindicant la figura de Jordi Pujol i està dient que s'obri a pactar amb Junts i amb, i amb, Puigdemont. Però és que per l'altre tenim el senyor Aragonès, un senyor Aragonès que s'abraça a Mas Colell que és un dels autors intel·lectuals i materials de les pitjors retallades que va patir mai el nostre país. I a més no ha estat incapaç d'emancipar-se, d'independitzar-se de Junts per Catalunya. I per això dic aquestes eleccions del diumenge van de dos models. El model de la coalició de l'asfalt del Partit Socialista i de Junts per Catalunya, que Esquerra Republicana compra segons el dia de la campanya. I aposta a aquest model per un model productiu que està basat en l'especulació, en la sobreexplotació de recursos, en la precarietat i, evidentment, també en macroprojectes que ens porten més delinqüència i més inseguretat. I tenim, per un altre costat, el model dels comuns, que és el model de les condicions laborals dignes, de la transformació verda justa, de l'ocupació de qualitat i de l'educació i la sanitat públiques i blindades. I així que vos dic, queden dos dies... Dos dies per convèncer a 800.000 persones mireu si teniu feina. 800.000 persones indecises ara mateix a Catalunya. I vos ho dic molt clar. Aquell, aquella que vol anar a votar amb tranquil·litat, votar als comuns, és una opció segura. És l'única opció segura. L'única opció segura per tindre un govern d'esquerres que posa al cor del govern l'habitatge, la sanitat, l'educació i també la transició ecològica justa.